Tastes de vins, és una proposta que fem el tercer dijous de cada mes, que convidem amb un productor que ens presenta el seu vi, diferents vins, 5 plats, 5 vins, i bé, és una mica que portar la bodega en aquest petit tros de tenim Suriol, fa 5 anys ben bons que treballem amb ells. Són uns vins, són uns penedès, treballen amb vi natural, vi ecològic, i bé, és una bodega familiar que intenta transmetre la passió de generacions a la vinya. L'empresa és una empresa familiar, de casa és el Castell d'Agraguat, que és una antiga casa senyorial, és la casa que es van fer els senyors de Font Rubí al segle XIV, i a baix a la plana, diguem-ne, i nosaltres érem masovers de la hisenda fins a la desamortització. Els Suriols allà consten des de principi a finals del 1600, principis 1700, i tenim la propietat a partir de la meitat del segle XIX. Del qual jo sóc la novena generació en propietat. Estem doncs aquí. I realment a casa és dels pocs llocs, de les poques finques, diguem-ne, que hem mantingut la tradició de fer el vi a la hisenda. Actualment hi ha molts cellers que tornen a fer el que se'n diu vinya cellemasia, o sigui, tenen les vinyes, el celler, i fan el vi, l'embotellen en el propi. Però a casa és dels pocs llocs en què la tradició de fer el vi no s'ha deixat de fer mai a casa. A casa, al Penedès, quan jo era jovenet, hi havia més de 3.000 cellers, i actualment són menys de 200. Estem parlant del Penedès, que és una zona amb molts cellers. A part d'això, el que també és important dintre del que és la nostra hisenda, com a concepte, el que és important és el vi, el treball de la terra, del vi, però ara actualment estic pràcticament només amb la terra i el conreu de la terra, que és el que assegura realment que el vi que tinguem sigui un gran vi. És bàsic que un conreu molt respectuós, i que a la vinya no se l'exigeixi una gran producció, sinó que se la deixi produir segons el seu tarannà o la seva mirar, deixar-la expressar realment. Aleshores s'obtenen un raïm d'alta qualitat que permet uns vins de molt alta qualitat. En canvi, quan treballes amb vin, amb raïm, procedent d'una agricultura molt més respectuosa, i jo parlar d'ecològica també em costa, malgrat que fa molts anys que nosaltres estem en agricultura ecològica, certificats i tot el que vulguis, però em costa dir-ho perquè parlar d'ecologia i agricultura per mi és un oxímoron. Realment no és correcte. L'agricultura no és ecologia. Podria arribar a ser ecologia, podria... El doctor Marlet parlava dels equilibris ecològics. O sigui, el que hi ha d'haver és un equilibri en un sistema, i aleshores podem parlar d'equilibri ecològic, però l'agricultura en si és agafar una planta que tenia un hàbitat concret i el posem en un altre, i a més el posem en monocultiu moltes vegades, amb la qual l'equilibri ecològic és. Per tant, parlar d'ecologia a mi no m'agrada, parlo més d'agricultura responsable o de poc agressiva. Quan jo era jovenet a casa érem pagesos, ho dic moltes vegades, érem pagesos. A casa hi havia ovelles, hi havia porcs, hi havia gallines, hi havia fruiters, hi havia horta. I actualment, pràcticament, com tothom, ens hem tingut que dedicar quasi bé al monocultiu. També tenim olivera, tenim algun fruiter, però pràcticament és el monocultiu de la vinya. Abans, quan érem pagesos, nosaltres, o sigui, allò podia tenir un sentit ecològic, podia haver-hi un equilibri. Realment, perquè fèiem els nostres adobs, fèiem... realment l'explotació era bastant autosuficient i generava uns productes molt equilibrats. Ara, intentem fer el vi a partir d'un raïm, d'una terra i d'un sòl molt viu, que això és la clau, entenem que per obtenir un bon raïm
és la clau és que el sol sigui viu, per tant, doncs, en bona part ho deixem coberta o que les herbes hi siguin. No volem un desert de cerres. Més enllà d'això, actualment també treballem en bona part amb agricultura biodinàmica i per tant doncs, fem servir una mica els... Hem recuperat una mica el sentiment aquest de tenir en compte molt més la lluna i els... diguem-ne, el cosmos, per d'una manera, no? I els vins que portem avui són una petita representació de la manera, com explicava el Francesc, que treballem, no? D'aquests vins tradicionals, de varietats autòctones, amb llevats autòctones, alguns d'ells naturals, sense res de sulfurós, sense conservants. Que és la primera vegada que veniu, benvinguts. Això ho fem el tercer dijous de cada mes i és una proposta que el que volem és apropar la vinya d'aquests senyors, que aquest trimestre estarà la gent de Can Suriol, a casa nostra, no? És a dir, llavors que ho tingueu més proper. També podeu anar a casa seva i visitar les vinyes, allà fan visites organitzades, també tenen restaurants, saps? I aquestes coses, però bueno, hem d'anar a Vilafranca i aquí un tercer. Sobretot és, no és un sopar maridatge, ni un tas de vins, ni un sopar, ni... és una mica una... A casa, com a tema que penso que val la pena tenir present, nosaltres som d'una associació que es diu Vinya Celler Masia, i de molts anys. I això és gent que, això, que tenim la vinya, la treballem i fem el vi dels nostres raïms. Això sembla que sigui una cosa molt normal i natural i això, però durant molts anys no sigui. I en primer lloc bueno, tenim el Donzella 2017, que és un vi amb criança només amb mares, sense necessitat de fusta, que és una de les maneres que tenim d'entendre les vinificacions i per fer un producte complex però a la vegada lleuger i agradable. Nosaltres a la cuina us hem preparat una coca de tofu amb bonito de Vilanova, el pebre bord tap de cortí, és un pebre dolç que fan a Mallorca i és una veritat que és com fan les sorassades, la sorassada bona que proveu i que diu, hòstia, no està fet amb aquest pebre. Llavors des de Slow Food Balears intentem recuperar-lo, llavors sí, intentem coordinar-ho. Vale? Llavors és això, aquí trobarem un mal vi que ara ho explicarà el Francesc. I una cosa que us vull dir és que l'ampolla, si us fixeu, és sempre cada any és diferent. És una petita... una persona que està molt relacionada amb la finca, és una pintora, i cada any fa un petit... Tarem és el Camperitxo 2017, és un vi que seria la vinya que tenim més lluny de la bodega. És un vi de 100% parellada, que una varietat amb la qual costa de trobar vins elaborats 100% amb aquesta varietat, amb molt poqueta fusta de castanyer, i és una varietat que necessita alçada, necessita frescor, i evidentment és un vi que marca molt el seu entorn, una vinya completament rodejada per bosc, amb suc de bosc, frescor, i per mi potser és un dels vins que representa millor o que t'evoca més aquest paisatge mediterrani. La meva sogra, vale? Que és un pa que ella sempre l'havia fet, quan me'l va explicar em va sorprendre molt perquè ella el feia amb lluç, bueno, pa, saps? Que fa un lluç farcit i amb beixamel. Llavors nosaltres hem fet una adaptació amb el pagell farcit i amb una gelé que seria beixamel. Vale? I sobretot amb els vins, si és aquí farem una petita cata vertical de dos vins. Són dos models, que és el mateix vi, però dos models diferents. Tant de tipus de cultiu, perquè ara si m'erro em corregiran ells, el 2012 és cultiu ecològic i ja està, i el 2016 és un vi natural, vale, que ara ens explicaran les diferències. Després presentarem el Bancals 2016 i el contraposarem al 2012, que és un xarel·lo amb fusta de castanyer. El 2012 és un vi amb
una mica de sulfurós afegit, amb més criança amb fusta de castanyer i un vi molt envellit, sobretot a dintre l'ampolla. El Bancals 2016 és un vi, podríem dir natural, sense sulfurós afegit, en el qual la criança en barrica de castanyer és molt menor i on busquem més les notes varietals que no pas aquestes aromes de llevat o de criança. Aquest vi el donem de la mà amb el Mataró 2016, que seria la, entre cometes, versió en negre, que és un vi de Monestrell, amb molt poca criança en barrica, un vi divertit, juvenil, per prendre, us diria, amb una temperatura bastant freda, vull dir, que no mereix molta preocupació pel vi, però que a la vegada al darrere porta moltíssima feina. Llavors, amb el vi, jo el negre aquest m'ha encantat. O sigui, volia, per el que deia en francès, el sang de drac, el nom, és curiós, també està molt bo, però me'l va portar el Ferran per fer d'aquí uns dies agafar el vam, i jo, ostres, el trobo molt, molt, molt bo. O sigui, jo crec que us convidarà molt amb el vi. I ara que és el vi. I jo crec que venia del comercial i també coneixia una mica el mercat, tothom ha dit, hi ha una varietat que a mi m'agrada moltíssim, però tenia el record potser més de la banda de Fumilla, que tenen aquells monestrells tan intensos i d'això. Dic, jo al Penedès hi ha 5 varietats autòctones, no? Dic, el Somoll, que jo realment a mi em costa molt, sobretot en aquest tipus de vins més joves i això, tens l'ull de llebre, que n'hi ha moltíssim, la garnatxa n'hi ha moltíssima, tens el Samsó, que pel que sigui el Penedès em costa molt, i a més per l'experiència que tenim amb un altre company de vinya, Celler Masia, fins que la vinya no té 50 anys, no cal ni que et plantegis de fer un vi negre de Samsó, almenys amb el Penedès, i és que queda un monestrell, hi ha un nínxol de mercat, per dir-ho d'alguna manera, no? I llavors vam decidir començar a fer la prova aquesta amb aquest vi. Són 1.200 ampolles, són dues barriques, vull dir, al cap i a la fi no és gran cosa. Vale, hem fet un cruixell de xocolata amb arròs amb llet i mandarina. Que bo! Llavors, bueno, ho direu vosaltres. Ara no l'heu provat, sí, bueno. Més que res d'això, en el fons, amb les postres som juganers i agafem coses i anem fent i bueno, tota la cuina en general. I res, i amb el cava, sí, que és un rosat, és un formature. És el cava rosat 2013, un cava per mi personalment un dels millors productes qualitat-preu, un preu raonable, on tens molta criança, on tens complexitat, bombolla fina i sobretot destacaria la versatilitat que té perquè pots començar un aperitiu amb aquest cava però te'n pots anar tranquil·lament a un primer, segon plat i fins i tot donaria molta sorpresa amb la majoria de postres.